Al cap d'uns minuts, en la sala d'espera, l'Ola professional et cridarà i t'acompanyarà al vestuari. Allí et farà unes preguntes bàsiques per a garantir la teva seguretat. Et preguntarà el teu nom complet i data de naixement per a comprovar la concordança amb la sol·licitud mèdica. Si ets dona en edat fèrtil, et preguntarà si hi ha alguna possibilitat d'embaràs i si portes posat un asterisc diu. Et preguntarà el teu pes i altura i si portes implant coclear, marcapassos cardíac, alguna pròtesi o vàlvula, clips quirúrgics, dispositius intravasculars, neuroestimuladores, sensor d'insulina o audiòfons. Aquesta prova pot realitzar-se amb contrast. El contrast és una substància que s'introdueix en el cos, ja sigui per via intravenosa, oral o rectal. Si la teva prova és amb contrast, has de venir amb almenys 6 hores de dejuni i haver-te hidratat bé el dia anterior. A més, et faran unes preguntes importants. Si t'han realitzat abans una ressonància amb contrast, per a saber si va haver-hi alguna reacció al·lèrgica. Si tens al·lèrgies a medicaments, aliments o al·lèrgies greus. Si tens problemes de ronyó, ja que el contrast s'elimina pels ronyons. I si t'han fet un trasplantament hepàtic. Una vegada fetes totes aquestes preguntes, et farà signar el consentiment informat. És una fulla que conté tota la informació que és necessari que sàpigues abans de realitzar la prova. El tècnic o tècnica et demanarà que retiris qualsevol objecte metàl·lic, com a pendents, collarets, botons o cremalleres, ja que estem treballant amb grans imants. Si la roba pot interferir en la imatge, també hauràs de llevar-te-la. Et donaran una bata perquè estiguis còmode o còmode. Quan tot estigui llest, el tècnic o tècnica tornarà a cridar-te i et portarà a la sala on es realitza la prova. Veuràs que l'equip té forma de dònut molt gran i hi ha una llitera. T'ajudarà a col·locar-te allí en la posició adequada, de manera acurada, per a obtenir la millor imatge possible. Durant la prova, la màquina farà sons forts i repetitius. Et donaran auriculars o taps per a reduir el soroll. També et donaran un timbre o botó d'avís. Si ho necessites en qualsevol moment, pots estrenyer-lo i el personal t'escoltarà, ja que hi ha un micròfon dins de l'equip. Quan hagin acabat, el tècnic t'avisarà que pots tornar al vestuari per a canviar-te. Ell o ella no poden donar-te un diagnòstic. El teu metge serà qui revisi les imatges i t'expliqui els resultats. Recorda, si t'han administrat contrast, beure abundant aigua les 48 hores posteriors a l'estudi per a ajudar els ronyons a expulsar-lo. I ja has acabat.